està aclarint la tarda. Un cel de filagarsa mesclat al fons dels ulls i mil núvols de nàquera m'enlairen lluny, molt lluny. En un bosc de pollanqueres s'endormisquen els asteres a les vores del temps on està celebrant-se la festa dels grans vents. I vacil·lant pels aires veig col·lejar els pollastres de cresta exorbitant i mil rialles blanques em pugen per la sang. Creix un arbre vora un riu, el silenci es fa furtiu. Un ocell hi posa casa, vola el pensament sota el cel lluent. Amb ales de plata i es castiga borratxa, és la meva casa, la casa del cel. Rossinyol, que ja ets francès, de tant anar i venir de França. Un vell vol se'n fa un viatge, mares del terròs, feu bullir l'arròs. Torna al bec
de plata. I és que estic borratxo, xut, cel, és la meva casa, la casa del cel. Surt el sol i és de fondo, caloreta del senyor. Quin rau-rau em fa la panxa, riuen els sentits, que em surt el crit. Amb el so de plata, i és que estic borratxo, xel, és la meva casa, la casa del cel, la casa del cel, la casa del cel. És que estic borratxa, xel, és la meva casa, la casa del cel, la casa del cel, la casa del cel, xel. Cel ruixat sobre la terra, herba gris que es torna verda. I love you. Girassol de pell morena, Déu descalç sobre l'arena. I love you. Borda un gos, el vent borina, safa salta fent esgrima. I love you. I love you. Venus neix dins la nineta, peluix de nit de miqueta. I love you. Lluna blanca que hipnotitza, mar llatí de punt de mitja. I love you. I la malla s'equivoca i floreix quan no li toca. I love you. I love you.
pixa el sol per les pestanyes sota una col cargol treu banya. Rieu ninetes, el burro està malalt, no pot menjar civada, el ventre li fa mal. Coses i gent, fils de xarxa, forat de vent, com xiula l'aire. Rieu ninetes pel burro universal, que ara us fa el salt a coll d'un llamp de pols d'estrella, somni llampant de Cassiopea. Rieu ninetes, el burro va llavars dels immortals. Just per la ratlla on s'esquerda l'ull del temps, reflexa dins del front el mirall transparent. És la grillada brillant d'àngel de diamant.
Lleta nit de lluna plena, una alzina té 100 anys. Terra que em llepa l'esquena, bruixa negra de 1000 mans. Monstre viu de llargs tentacles, medusa de llamps i trons. Arbre que neixes compacte dels fantasmes de la son. Lleta nit de lluna plena, una alzina té 100 anys. Peus d'arrel clavats a terra, os pneumàtic d'ocell blanc. Ets la bruixa tabernacle a l'extrem dels teus sentits. Fantasmal cristall que balla a la punta dels teus dits. Clara nit de lluna plena, ets la fusta de 100 anys. Troncs que t'embranquen l'esquena, fulles que t'omplen les mans. Critament d'alguna branca xarrupada vertical. Sigues fidel al fantasma perquè et portarà al final. Molt més enllà la immensitat, l'estrella ets tu, en plena llibertat, en plena llibertat. Si escric quedar el vers que tant t'estimo que me'n vaig, que més enllà dels teus camps verds també és bonic, també és veritat. I molts diran, parlant de mi, nosaltres l'hem volgut més que ell. Franc i plaça em fa el camí i a l'horitzó xiscla un ocell. La-ra, la-ra, la-la-ra, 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 la-la-ra. Només és meu el que m'endú, xapó i tal dia farà un any. Avui despullo la virtut amb serpentines i xampany. I molts diran, parlant de mi, no té vergonya ni moral, però queda pasta per guarnir l'antiga sopa de Nadal. La-la-ra, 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 que quedi clar i adeu-siau, la boira fuig, el món és groc. Jo faig parada en el cel blau, el vent m'ensenya el que és l'amor. I qualsevol vol de perdiu
dibuixa el ritme del meu barat. Jo sóc com són els teus grans rius que eixamplen l'aigua cara al mar. La-ra, la-ra, la-la-ra, la-ra, la-ra, la-la-ra, la-ra, la-ra, la-la-ra, de tant en tant, de gent en gent, de tant en gent, de gent en gota, gotes de gent, de tant en tant, tants elefants, de tant en tant, de gota en gota, un elefant neix a la boca, és la humana condició. Vell matador, soc mamífer sense arrel. Jo vull ser estel, jo vull ser estel, jo vull ser estel. Soc estel fet a peu pla. Qui vol volar? Qui vol volar? Qui vol volar? De tant en tant, enllà del sol, vol d'elefants per sobre el món. És la nostra olor del blau, merda que cau. De tant en tant ens creix el pèl, la pota gran trepitja el cel. És el pas i pell d'infern del paquiderm. Soc mamífer sense arrel. Jo vull ser estel, jo vull ser estel, jo vull ser estel. Soc estel fet a peu pla. Qui vol volar? Qui vol volar? Qui vol volar?
l'espècie humana m'ha donat. Dos mans, dos peus, un cos, un cap i moltes dents fetes malbé. I al vell mig de la cara un nas i dos ulls que se'n no farà cas, doncs no funcionen massa bé. L'espècie humana m'ha donat intel·ligència, llibertat, en un negoci molt prudent. I les orelles m'ha rissat un cor que encara fa xip-xap. Mentre el sento estic content. L'espècie humana m'ha donat el deure de civilitat, la voluntat i el sentiment. I m'ha deixat perdut i foll, buscant sortir del trencacoll, amb fàstic i avorriment. L'espècie humana m'ha donat un bonic llenguatge parlat perquè visquem tots en comú. Tot un sistema d'expressió perquè el més tonto d'accés-això, doncs no m'entenc mai amb ningú. L'espècie humana m'ha donat el privilegi afortunat de saber que sóc mortal i em matarà sense dir res. Espero que sigui cortès i que no em faci massa mal. Que feliç soc, no soc un porc, soc el més fals dels animals. Que feliç soc, no